El Teatre Borràs, davant de plaça Urquinaona, és un antic cinema reconvertit en teatre, però si vas amb cadira de rodes, has d'entrar pel carrer de les Jonqueres. I allà et trobes amb la primera, sorpresa, una rampa tan inclinada que sembla més aviat un homenatge amb un aparat. Pujar-hi sense ajuda és una mica difícil. Després, una altra rampa interior, tan estreta que sembla dissenyada per a un carro de la compra, no per a una cadira de rodes normal o elèctrica. Finalment, ens van ajudar molt amablement i em van col·locar en un espai des d'on podia veure bé l'espectacle. Però cap localitat adaptada. Totes les solucions d'aquest teatre per a persones amb mobilitat reduïda semblaven improvisades, com si haguessin anat afegint pedaços a mesura que algú es queixava. Penso que no es tracta de fer veure que l'espai és accessible. Es tracta de fer-ho realment accessible.